A la voreta del riu Ebre hi ha un poblet, Benifallet. Què tindrà Benifallet? El poble, més que un espai, un sentiment, és pertinença, són arrels, és història, passat, present i futur. La terra on estem arrelats, la que ens dona el fruit, la que treballem amb esforç, la que defensem. Com l'esforç de les nostres dones i homes, d'aquells vells navegants, aquells llagoters que arribaven traginant mercaderies i que avui pujarien al Benifallet per tornar a navegar. I a bord reviurien la bellesa del bosc de ribera i acaronarien les aigües d'un riu. Una mar de sentits, ara salvatge, ara calmat, ara enèrgic. Lo riu és vida. I també monument, història. I relax, desfilant entre el seu curs, alliberant anhels, complicitats. I des de la plaça on encara sonen les rialles de les xiquetes i xiquets, les jotes on celebrem que som Benifallet i calciguem els carrers i sentim les passes dels que ho han fet abans, carrers que fan pujada, que són refugi, des d'on contemplem la immensitat del nostre ser. I reconnectem amb la natura i resseguim els camins que no som els primers en caminar. Caminant no hi ha camí, aquest es fa en caminar. Pedres que un dia van calcigar fenicis, ibers, romans, visigots, àrabs, dels que en som hereus. Qui defuig els orígens perd identitat, i per no perdre identitat cal conèixer la regió i els pobles que l'han poblat. Fa molts anys abans de Cristo i després d'un llarg viatge van quedar-se en esta terra pel bon clima i pel paisatge. Aventurers, com aventura és allò que triem també en el nostre viatge, per experimentar, per sentir, per xalar, per compartir. Llença-t'hi, viu! Història i progrés, que del fracàs en fem virtut, i recuperem, i reactivem, i pedalem ben fort per ser en un entorn mentre ens sembla sentir el remor de les vivències viscudes. L'essència de les coses. Allò que resta impertorbable i que es manté en el seu ésser més enllà del pas del temps. És el temps i la natura el que regala aquest ésser, que es mantindrà ferm mentre continuï el degoteig de l'aigua que li dona la vida. I si guaitéssim i miréssim cap a la serra de Cardó, el silenci i la pau ens fan entendre per què fa 400 anys uns monjos carmelitans van decidir fer d'aquest desert el seu lloc vital. Ermites, convent, paisatge, història, arrelar a Benifallet i a les seves dones i homes. A la voreta del riu Ebre hi ha un poblet, Benifallet. Què tindrà Benifallet?